42 minuts passen de les 6 de la vesprada i vos ho comentàvem adés. Avui és el Dia Mundial del Farmacèutic i volem fer una visita a una d'eixes ben emblemàtiques i que encara conserven l'essència del segle passat. Amparo, tu estàs en una d'eixes que, a més, compta ja amb molts anys, des del 1926 en peu. Com ha canviat des d'aleshores? Pues ha canviat poquet, perquè simplement a l'entrar ja es pot veure a la façana el rètol que es va instal·lar l'any 1926 i que es manté en peu des d'aleshores. La seva propietària, Matilde, el va voler conservar per a que estiguera l'essència d'esta farmàcia. Com podeu veure, encara es poden veure la cristalleria i tot. I Matilde, tu eres la que ens pot explicar si alguna d'aquestes coses estan protegides, perquè imagina que tan antiga tindrà un valor especial. Sí, tant la façana com la banda està del vestíbul, l'arc, els taulers i el mobiliari són originals de principi de segle passat i estan tots protegits i nosaltres hem volgut conservar-ho. Així tenim també una fotografia on es pot veure com era anteriorment. Sí, este era el model original de farmàcia on vegem l'arc i el mostrador original que utilitzem estava a baix de l'arc i és el mateix que teníem actualment. Imagina que per a vosaltres el dia del farmacèutic és important recordar generacions i generacions que han estat treballant en una farmàcia, no? Què significa per a tu este dia i en esta farmàcia que també la va tindre el teu pare i també va treballar el teu iaio? Sí, jo soc la tercera generació que treballem en aquesta farmàcia i ha canviat molt, però jo he conegut la manera de treballar que teníem antigament, on se feia molta més formulació magistral. La majoria de medicaments es feien així a la farmàcia, no era com ara que s'utilitzen més els de la indústria, i estos pesos, el pes és original, com el morter, el microscopi, així tenim un antic també medidor de la pressió, les caixetes estes originals, on ficaven sobres de sulfato de magnesio per manganato magnèsic o sulfato de zinc, i les etiquetes que col·locaven en els... Així tenim jarabe de tolul, xarop, tot es feia tot de forma manual. Imagina que és molt especial per a vosaltres mantindre tot això, però també per als vostres clients que entren i es veuen així en tota l'essència de l'antiguitat. Efectivament. De fet, nosaltres fèrem una reforma, però vàrem mantindre el vestíbul, que és la part de l'essència. I els nostres clients i amics sempre es diuen que devim conservar la part esta original de la farmàcia. I també anem a parlar de Vila Ochando, que és el que va construir aquesta farmàcia. Veiem que molt de la terreta no és aquesta arquitectura, no? Explica'ns per què es deu això. Don Bernardo Vila Ochando era metge i farmacèutic i pensem que degué estudiar a Granada perquè hi ha molta influència mossàrab i la banda està de fora, tots els mobles, tota influència mossàrab, allí en Andalusia està molt marcada, així no n'hi havia tant. I ell, quan va inaugurar la farmàcia, ja va portar aquest estil que li agradava així a València, a este local. Moltíssimes gràcies, Matilde, per ensenyar-nos tot el que teniu a aquesta farmàcia tan antiga i que és tota una autèntica relíquia històrica. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Així estem. Àlex, ja veus, estem tot ple d'autèntiques relíquies històriques. Gràcies, Amparo. La veritat és que sí que és una autèntica joia d'aquesta farmàcia. I clar, com avui és el Dia Mundial del Farmacèutic, hem vist una de tota la vida, però ara veurem una que també és antiga i té història, però que ha sabut adaptar-se moltíssim als nous temps. Tant és així que, atenció, en el seu Instagram compta amb més de 6.000 seguidors i, a més, té vídeos amb més de 500.000 de reproduccions. Javi González, a veure què feu per ahí, que estos jo els conec i són molt pillos, Ho són. No vaig jo de competició contra la farmàcia on estava Amparo, però atenció perquè aquesta farmàcia es va fundar en l'any 1929 i quasi 100 anys després ara tenen ja més de 6.000 seguidors en Instagram i és que a dia d'avui són la farmàcia més viral de les xarxes perquè, atenció, publiquen vídeos com este. Somos la farma de guardia aquí en Alcoy con 40 graditos. Dinos qué te pasa y te lo curamos en un momentito. Somos la farma de guardia y aquí te esperamos con mucho gustito.
Somos la Farma. Avui no estan de guàrdia, però els tenim així amb nosaltres, els farmacèutics més virals, María Teresa, José. A veure, com va sortir això de fer els vídeos a les xarxes? Bueno, empezamos realmente hace 5 años. Entramos en Instagram, Facebook y en las redes, que es lo que se lleva. Y ya como vimos que no tenía la cosa demasiado alcance, dijimos, bueno, parece que algo un poquito más machosito irá mejor. Y es cierto, lo conseguimos. Una miqueta més marxoser, diu. José, tu eres l'artista que s'ha viralitzat aquest vídeo de la potra i molts altres. Com portes tu això de la fama? Pues costa, perquè uno no està acostumat a aquest èxit i, bueno, la veritat és que tampoc ho notem tant, però, bueno, sí que és de veres que pues, la gent pues, sí que el para, el saluda. T'ha vist en Instagram? Pues és de veres que alguna coseta d'estes n'hi ha. Ara estem parlant de que teniu vídeos molt virals, però anem a dir la veritat, això també se patís perquè creu molt de contingut i no sempre se triomfa. La verdad que nos ha costado, pues ya te digo, pues 5 años. No, n'hi ha moltes voltes són consells saludables. N'hi ha pues, campanyes, pues, això, quan canviem de centena antigament, avui en dia ja són millars, però bueno, fem centena, o quan estàs de guàrdia, o venen festes, o estem de Nadal, pues, tot això intentem pues, fer una cosa graciosa i que calen la gent i que la gent pues, ho veja. José, què dic jo, la gent no vindrà així a demanar-te la comanda per a que li cantes, no? Pues, home, de moment no. Però per lo que veig està convertint-se ja en una costum el que la gent vinga i el demana una cançoneta, que consta que no som músics, no som cantants, ni ho pretenem, vull dir, és simplement fer-ho divertit i que ho acceptem que no queda del tot. Ara anem a traure ahir la part interessant. A veure, com és això de gravar-se? Perquè, clar, nosaltres portem els nostres companys, així tenim a Mauro, que és molt pacient amb nosaltres, però com ho porteu? Qui grava aquí? Com se fa això? Cuando hay canciones. Bueno, jo soc la part així més xorra, perquè es veu que, si mos visiteu, veureu que les parts xorres les faig jo, ella, com a farmacèutica, fa la part més sèria. Entonces, pues bueno, si tinc que gravar-la jo, pues alguna volta pues, salte i li dic que és una pesada. Sempre, sempre. Però I prou. per lo de més, bueno, compreneu que les dones pues, sempre tenen el puntet ixe de... Ho perfeccionen més que... La grenyeta, no sé, pues això. Ahí està. En directe, companys, anem a estrenar en exclusiva una cançó per a celebrar que han arribat a 6.000 seguidors i que estem nosaltres així en directe. A veure, jo, mireu, vaig agarrar la lletra perquè jo no me la sé i m'han dut així el cancionero, i anem allà. Farmàcia, Penedès, fit en directe. Endavant. Son 6.000 los seguidores ya. ¡Cha, cha! Gracias a vuestros likes. Like, like. Y compartirlos. Os lo agradecemos. Molt Que bé. hoy que ven a vernos en directe de Apunt. Molt bé. Ahí va! Molt Què t'ha bé. paregut, Àlex? M'ha paregut de categories, que són uns artistes, escolta. Per a la música igual no es poden dedicar, però per a la farmàcia, evidentment, ho fan de categoria i amb totes les novetats possibles. Moltes gràcies, Javi, i gràcies a ells també per atendre'ns. Adéu.